Bé, Julio, què tal aquesta etapa? Ja hem arribat, hem fet el primer glob perquè la caloreta, la canyeta... Exacte, sí. I ho comentàvem ara, és una ruta molt semblant a altres que hem fet, a Cala Romàntica, fins a Cala Barca o a Cala Màrmols, però no per això menys maca, és que és una passada, és molt guapa, cales precioses, acantilats molt macos, no hi ha molta ombra, per tant el sol has d'anar a una època com aquesta i més pres, perquè ara començar ara seria mortal. I res, però el més perfecte, jo per repetir, i la meva esquena, però... Ha aguantat. Ha aguantat. Molt bé. Doncs això, veureu unes cales, Cala Beltrán i Cala del Cap Blanc també. Sí, bueno, que no és ben bé cala, però la Cala Beltrán, per exemple, és una de les poques cales que queden salvatges aquí a Mallorca i, bueno, ens congratulem de que encara quedin cales de molt difícil accés, pràcticament no hi va ningú, hi ha molta roca i bé, això ho veureu en aquest vídeo. Paisatges, cales, algunes torres també de vigilància, els penya-segats, també bastant impressionants. Sí, I les dues torres, no? I les dues torres, o sigui que bé, bueno, doncs res, us deixem amb el vídeo i esperem que el disfruteu molt. Fins una propera, salut i força al Canut, que diuen. Bon dia, Julio. Bon dia. Què tal? Avui què se'ns presenta? Torre de Calapí, Torre de Cap Blanc. Ara estem a Calapí i, bueno, suposem que és un recorregut de costa. És la primera aventura una mica més llarga per mi, perquè encara no estic recuperat. Però, bueno, ja suposo, fa un bon dia i tira. Com se diu? En italià. Piano. S'arriba a lontano. S'arriba a lontano. Ahí estamos. I això mateix. Molt bé. Boss man count his tally, we just count our turn. Fair don't come easy, I had to stand and fight for mine. Imagina pirates otomans assetjant Mallorca i una torre que ho va aturar tot. A Calapí, Llucmajor, s'alça la torre de Calapí, construïda el 1663 per defensar la costa. A 19 metres i mig sobre el mar, la seva base troncocònica i cos cilíndric controlaven l'entrada a la cala, protegida per penya-segats impossibles. Restaurada el 2018, avui és un mirador icònic, un símbol mallorquí que venç el temps i els pirates. People talk about difference, but I just see the same. Every heart need kindness, every soul need a name, and we're deep. Children laughing somewhere, sounds of better days. Keep the light inside you, don't let the darkness stay. So sing a song for mercy, sing it clear and kind. We all walk this same good earth, just trying to ease our mind.
Fortune lady told my mama before I saw the sun. Said your boy's gonna love too hard and break more than one. You're gonna make sweet women laugh and cry, laugh and cry, laugh and cry. In a whole wide world, laugh and cry. Gonna ask him why, laugh and cry. But you know why I'm torn. Everybody knows I'm torn. Yeah, you know I'm a midnight man. Everybody knows I'm torn. I got a black cat charm and a heart turned blue. Got a letter from my baby saying I'm done with you. I'm gonna make you good, leave me by my hand, then the crowd gon' cry for the midnight man. Aprofitem també per denunciar una mica des d'aquest canal un fet que, per desgràcia, és més habitual del que hauria de ser, i és com de descuidats, de guarros, perquè no hi ha una altra paraula, que podem arribar a ser, i no tractar els llocs com realment es mereixen, perquè mireu aquí on estem, a Calapí, i mireu quina preciositat de cala. Anda, cap allà. Per tant, realment no entenem com hi ha una altra paraula que també m'agrada molt, energúmenos en castellà, que suposo que en català, Julio, energúmens, Però energúmens, segurament. segurament, que embruten aquests entorns. És que embrutar no s'ha d'embrutar cap entorn, però Cap ni menys un. això, que és que... Exacte, correcte. Cap ni un s'ha d'embrutar. Nosaltres sempre tenim la màxima que allò que ens portem, allò que portem també de tornada, i si podem inclús deixar-ho una mica millor de com estava. Realment estem a l'abril, avui dia 17, si no m'equivoco, no, 18. I realment dona ganes de banyar-se, És veritat que és una cala d'aigües poc profundes, com podeu veure, però em sembla que això d'aquí té un nom en català que diu que són envers, si no m'equivoco. Sí, d'aquí Sí, estan per les barquetes, deixar, els vaixellets, i aquí els treuen a per mà. treure aquí les barques, encara Passar per queden aquí perquè és aquests raïls, encara queden alguna constància, pescadors també, evidentment, no? Ja de recreatives més avui dia, potser. L'aigua realment està cristal·lina. Que no s'han de perdre gens, Sí. Ja, per aquí, això se'm complica més. Crec que és per aquí, hem de pujar per aquí dalt, tu. Per aquí dalt, oi? Ah, Sí. sí, és veritat. Sembla que sí. Sí, per aquí, aquí dalt. allò que deia empinat. Sí, allà hi ha una brana, sí. Eh? Hi ha una brana aquí dalt. Sí, veus? Sí, val. No m'hauria de caure el mòbil. Una brana una mica rovellada, però no es queixarem pas mentre sigui efectiva. But you know I'm torn.
Everybody knows I'm torn. Yeah, you know I'm a midnight man. Everybody knows I'm torn. Laugh and cry. All right, baby. Laugh and cry. That's heartache. Laugh and cry. Laugh and cry. Yeah. Torn. Oh, baby. Torn. Midnight man. Yeah. Quina volta per poder anar... Alerta! Sí, no? Quina volta per poder anar a l'altra Sí, banda. Si ens haguessin posat un pont, haguessin acabat abans. Sí. Però bueno, ja se sap. No sempre ens poden posar un pont aquí. No. I millor que no el fiquin, que si no... Hi havia l'opció d'allà, però és aquí, és aquí, eh? Vale, vale.
per què se li diu a aquesta illa Sarroqueta, oi? Bueno, això devia ser una... Clar, home, sí, bueno, hi havia vestigis aquí d'alguna cabana així bastant grandeta. Sí, sí. Sí, probablement hi hagi accés a la cala. El que es diu també és que s'ha de conèixer una mica el terreny i anar amb molta cura perquè... Sí, bueno, segurament, però jo m'inclino més Per l'altra banda, per allà i per baixar. Claro, exacte. Sí, exacte. Que sembla més el camí o la ruta... Sí, aquí sembla que hi ha camí, però complicat, Sí, perquè segur. molt complicat. Sí. Potser des de l'altra banda sí que es veu que pugui ser una mica més fàcil accedir-hi. No és un accés fàcil, heu vist que està tot plena de roques. Es pot baixar, però amb molta cura. Però nosaltres avui tenim un altre objectiu, que és Sí, veus, per aquí dona sensació... arribar fins a Cap Blanc. A veure, sí, rectifiquem. Aquí hi ha l'indicador de Cala Beltrán. Nosaltres tiràvem per aquí cap amunt, però això serà després per tornar cap a Calapí. Nosaltres ara rectifiquem i tirem aquí cap a l'esquerra per resseguir la línia de la costa i continuar amb la ruta. Un cop passada Cala Beltrán, se'ns ha obert ara una mica una pista forestal en petit ascens que portem ara gairebé els 3 quilòmetres, Julio? Sí, 3 quilòmetres. Però t'ho dic. Ah, tranquil, ja està bé. 2,80, no? 2,80. Molt bé. Queden... Aquí diu que queden 11, però... Són més? No, sí. Exacte, són quasi 14, són 14 quilòmetres en total, Sí. S'agraeix poder anar una mica també a zona d'ombra. Sí. I mira mal que estem, sé per què estem, això el juliol, agost, ens ho pensaríem, Però ens ho pensaríem moltíssim, sí, perquè ara que no són ni les 9 del matí o les 9 i poc. Les 9 i quart, són 9 i 7 minuts. Clar, si volem fer això a l'estiu hem de vindre aquí, arribar a les 6 de la matinada. I no a l'estiu, després quan tornem veuràs, Sí, ja de tornada. De tornada això es complicarà. Ja ho veureu al vídeo, perquè avui, com veieu el cel, torna a estar molt blau i molt poc ennigolat, per dir gairebé cap nígol. Important també, perquè és important. Sí. Ara de tornada ens començarem a treure roba, llevar roba, i arriba un moment en què te poses un mariol·lo, Ahí està. Sense mànigues i tal. Correcte. I amb el sol de tornada, el seu és protecció, Sí. Protecció solar de 50, de Samanco, Cara. i tirar segur i tranquil. Cara, clatell, Sí, braços. braços. I això, Sí, una bona gorra. una bona gorra, sí. Que el sol pega i aquí a Mallorca pega fort. Sí. I tal com estan les coses,
sembla que cada any pega més fort. Però bé, la ruta, com podeu veure, molt agradable. És agradable, sí. Molt... En algun moment ha semblat camí de cavalls, Sí, en un moment, un trosset determinat, Un amb trosset. aquelles cales i aquelles roques, sí, però bueno, però maco, és maco. molt maco, sí. Sí, ja ens passaven del camí, hem tingut que recular una mica i agafar aquest caminet a l'esquerra, marcat per aquesta fita petita. Aquí hi ha un refugi de pastor i aquí ens aturarem per fer el bocata. Primera parada. Allà, lluny a l'horitzó, podem veure el nostre destí d'avui, la torre del Cap Blanc. Suposo que és aquella. Sí, sí. Queda una miqueta, perquè tu penses que ens haurem d'anar cap a l'altra banda per tornar a agafar el cap aquell, perquè tot això d'aquí... Sí, haurem de... Cada aquesta s'enfonya fins a... Encara queden, eh? Encara queda distància, clar. Molta. Sí. Posem aquí una mica l'ombra aquesta, Sí, o...? perfecte, a mi em sembla bé. Aquests arbres així, Saps com es diuen aquests arbres, que ho vaig estar mirant ahir? Com es diu? Ullastres. I et diré més. Acebuches. Acebuches, correcte, molt bé. I saps tu que els ullastres són oliveres silvestres? Pues pertanyen a la mateixa família de les oliveres. Això t'ho hagués dit segur, Javier. Que sí? Sí. Doncs és així. També fan fruit, però molt menys oli, però és la versió silvestre de l'olivera. Els ullastres acebuches. I bueno, i aquí podem veure una mica. Ara, el que va fer allà la fita també es va quedar... Content. Content, sí. Ara ve una mica de vent, passa una barca, cau tira les pedres i ja està. I la tenim liada, sí. És una mica... és el que diem. Veus allà? Segur que alguna cova allà. No t'estranyi que... No, això deu ser preciós, amb una barqueta aquí. Clar. Sí, sí.
Que ara hem d'anar Sí, de la volta. Bé, Julio, de 0 a 10, com va el cos? De mal, dius? Sí, de mal... No, de mal... De bé, jo diria que estic un 8 bo. Oh, molt bé. Perfecte. Això és Però més que positiu. encara no hem acabat l'anada. No hem Però bueno, acabat. ja te diré. De momento... Sí, però ara tinc mal aquí. Aquí, Sí, ara tinc mal aquí, a la pastoreta. una mica la... Bastant. Però bueno, bastant... O sigui, acostumat a lo que estic passant aquests dies, no és res, això, ja te dic. Ja. Que bien de 8. Sí, no, si segur que parléssim amb algun especialista, et diria que estar en moviment és més favorable quasi que estar... Amb el braç ja t'ho dic jo, El braç, ara l'esforç que faig amb el braç així, se m'espassa i després avui vespre i per la tarda o per conduir això, llavors me fa un maleto. Clar. No ho entenc, però Sí. bueno. No lo entiendo. Sí, bueno, ara a veure si aviat doncs quedes amb l'especialista i ja t'explica una mica el tema de la radiografia, perquè al final resulta ser que... Tal com veig les coses com van, hauré d'anar de pago, hauré d'anar... Ja, Perquè, joder, això s'està retrasant una barbaritat i jo... però tu les tens, les radiografies? No, les tinc jo, les té la Seguretat Social, Clar, per això dic. Mira, Javier. Molt bé. Alguera! Aquí veieu una valla que delimita el camí públic d'un camí privat, perquè resulta ser que això D'un terreny privat, un això. terreny privat, correcte, gràcies, Julio. Militar. Militar, això és una zona militar. I llavors, doncs, el pas està restringit, no es pot passar. Encara queden a Mallorca algunes zones d'aquest tipus que bé. Que a més no veig jo massa edificis militars. No, deuen estar més amagats, o ja mig derruïts. O simplement és un terreny dels militars. Exacte.
Arribem a la Torre de Cap Blanc. Amb els seus imponents 14 metres d'alçada, és una torre de guaita del segle XVI que protegia la nostra costa dels pirates berberencs. Formava part d'una xarxa de torres comunicades, com la de Sarracó, on una foguera podia alertar tot el litoral en minuts. Avui ens recorda com els nostres avantpassats van defensar aquesta terra amb intel·ligència i pedra. Encara amb una mica de forces, ens decidim apropar-nos al far de Cap Blanc, a Llucmajor, el qual es va encendre per primer cop un 31 d'agost de 1863 com un superguàrdia de l'abadia de Palma, amb 12 metres d'alçada, 90 sobre el mar i un abast de 20 milles. Va cremar oli d'oliva fins al 1883. Imagina els farers cuinant paella allà dalt. Després parafina, gas i elèctric des del 1970. Amb la seva òptica del 1859, és com l'àvia dels fars balears, vella però funcional, salvant mariners de xocar contra els penya-segats.